xecla la cortina i us explicaré la meva anècdota a través de Geekasa. Vaig quedar amb un amic meu per anar a veure l'obra que feien al Teatre Cursal de Manresa. Però primer vam anar a donar un tomb. I, bueno, vam veure una noia que anava amb bicicleta i se'ns aturava per saludar-nos. La vam saludar, eh? Però ens vam quedar amb la incògnita de si era l'actriu que havíem d'anar a veure al mateix dia o si era, doncs, una altra persona. Un cop vam estar dins la sala, ens vam mirar i ens vam dir: ei, és ella, la noia de la bicicleta que se'ns ha aturat. Bueno, aquí ja va ser com una eufòria, com molta alegria, perquè clar, qui ho havia de dir, eh? De trobar-te a l'actriu, abans de la funció. Bueno, va ser molt bo. Tot i així, l'obra també va estar fantàstica, eh? Va estar molt, molt bé. Bueno, finalment que ens ho vam passar molt bé, eh? Va ser una experiència més, però bueno. I no res, i això. I per acabar, us vull dir, bueno, més que dir, us animo a tots i a totes que feu un petit vídeo i l'envieu a través d'Anecdotuti.